que és els oblidats dels oblidats, la setmana que ve, aquí al Sala 33. I ara us deixem amb un curtmetratge absolutament deliciós, barreja de Picasso i David Cronenberg. És plastilina, molt làtex, per entendre'ns, amb una mica de vals de Shostakovich. El títol ja és pràcticament com per morir-se de riures. Citoplasmas o citoplasmas en medio ácido. Amb agraïments a tothom, inclòs Déu, i espero que a partir d'ara també al Sala 33. L'Eduard Puertes, la Irene Iborra i el David Altier ens han permès seguir endavant en el que és el reconeixement i l'existència d'un cinema d'animació català absolutament espectacular. I, per tant, a riure una estoneta amb el curtmetratge i fins la setmana que ve. Bona nit, senyors, bona nit, amics. Fins la setmana que ve al Sala 33.